I llavors vaig veure el vídeo de les Verdun saborant fifes i fa morts. Quin munt tan potaxi amb els bifs. Pec. Pec! Morts! Ràpid! Signe d'exclamació! Una ambulància! Està patint una embòlia! Sí, sí. Reacciona! Signe d'exclamació! Però què dieu? No li passa res! Oh, MG! Quin fail! No! Quim Monzó. Sí. I ell és en Jim Ferrer. Sí, espera, Jim Ferrer. Sí, si no esteu patint un atac cardiovascular, com, eh? Per quin motiu li esteu fotent puntades de peu al català? Una interrogació. És com parlen els nostres referents. La Batguial, la Musca... Quina mosca? Musca! La Musca és una cantant de trap que està portant el català arreu. Segur que està fent més que vosaltres. Però què dius? Poca solta. Aquest home ha traduït les seves obres a més de 20 llengües. Com? Què projecta més el català que això, signe d'interrogació? La Musca és l'artista amb més reproduccions a l'Spotify en català. Més de 700.000 oients. 700.000 oients l'any? No, al mes. Digueu Jim Fi. No, no. Ai, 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 vull com en Jim Fi i en Quim Monzó. El català és el que hi ha. Ja, ja. Ja, ja. Oh, ah, posa gramàtica. Gramàtica. Morfos sintàctica. Sintàctica. La llengua està crítica. Llengua crítica. Posa-la en pràctica. Pràctica. Compte amb la fonètica. Tateo i més desfrades. Xiringuito, digues guingueta, que Pompeu Fabra és qui ho peta. Bife Bambani, Tita Fredes, la cuina del trap és rotoreda. Si t'agrada la crònica urbana, tens el costumari de Joan Amada. Tenim lèxic sexy, tot i que no ho sembli, només cal que ho creguis. Yeah. Tenim lèxic sexy, tot i que dir l'hora sembla un repte èpic. Posa gramàtica, morfo sintàctica, la llengua està crítica, posa-la en pràctica. La clica excitada quan senti la L geminada. Si el català et sembla de quietes, mira que ets rup, tanco cometes. Que pots dir fax i ser mixona i que t'entenguin a guissona. Fàxic sexy, llengua sexy, dos punts sexy, neutre sexy, home sexy, llifton sexy, lexi sexy. Amb Monzó i en Jimfy, oh, el clan Fabra. Ja ho saps, el català, el català. Ah, Fes-ho per tu, però de dir glòcia. El català no li fotis hòstia. Vols quatre barres, les catalanes. Jim Fica mana. Digo, Pere, sexy, sexy.